Ai, ai, quin fred! I què passa? Que estic gelat. Ha canviat el temps massa ràpid pel meu gust. Però dona, no engeguis l'estufeta. Ah, però que tenim estufa! Clar que sí, no patisques. Mentre l'encenem i es posem calentets, dins capçalera. Escolta, tu de què vas vestit? Escolta, i tu què fas en el gorro? És que és molt bonic. Benvinguts i benvingudes al Magazín, la tele del barri de Benimaclet, el barri més viu de València. Per cert, si teniu entre 7 i 14 anys i voleu fer tele, pregunteu a l'Escola de Música i així us esperem. Com sempre, comencem amb la secció d'entrevistes al carrer, que avui ens la presenta la nostra reportera Maria. Hola, penya, el magazín d'avui, el Benitxarrem va de nosaltres. Aquí, de vosaltres... No, dona, no. Dels xiquets i les xiquetes. Ah, i això? Que el 20 de novembre de 1959 es va aprovar la Declaració dels Drets de la Infància. Però d'això quan fa ja? 11 anys? Fa 54 anys. Que sí, però tots els anys hem de recordar que els xiquets i les xiquetes tenim drets. Per cert, sabeu el que és un dret? Saps què és un dret? Un dret, Núria, ¿qué es un dret? Es aquello, a ver, ¿cómo te lo explico? A ver, no sabría explicarlo, la verdad. Ostras, un dret, ¿cómo definimos un dret? Significa que podemos, que deberíamos poder acceder a ello. Una cosa implantada por un bien más general. Una oportunitat que hauria de ser igual per a tot el món, però que malauradament, encara que se diga que sí que és semblant per a totes les persones, no ho és. ¿Te convence? Sí. Vos explique, al diccionari hi ha una definició llarguíssima i supercomplicada de lo que és un dret. Aleshores, nosaltres pensem que un dret és simplement alguna cosa que hem de rebre. Aleshores, els drets de la infància són... Ara ho verem, no? Clar, i vosaltres també mireu! Hoy salimos a la calle para hablar del Día Universal del Niño. Vamos a conocer los derechos de los niños. ¿Qué día es hoy? Ai, espera, avui és dimecres. No saps ni què se celebra ni res? Dis-meu. Se celebra el Dia de la Infància. Ah, mare meua. ¿Por qué crees que se celebra? Perquè sí que és una part molt important de la societat, que s'han de valorar, protegir. Saps quins són els drets dels xiquets? No. Dis-me tu els drets. El de l'alimentació, el de l'educació... La sanitat será también, ¿no? Sí. ¿Crees que se cumple en todo el mundo? Hay muchos niños que tienen que trabajar en cosas súper terribles y tienen que esforzarse muchísimo para poder vivir y para comer y eso no es justo, eso es muy triste. ¿Tú crees que aquí en España pasa esto de que los niños no tienen los derechos que se merecen? En teoria se suposa que els xiquets en Espanya estan tots escolaritzats i que hi ha un seguiment de serveis socials perquè tots vagin a escola i no es falta res. Però després estem veient que molts xiquets no reben les menjades necessàries al dia, que molts altres no van a escola perquè han d'ajudar els pares a anar a treballar, que realment sí que podem dir que en Espanya també passa. Què diries als polítics sobre això? Jo crec que les idees més bones les tens tu i els teus amics, perquè què es diem als polítics? Pues que son unos canallas y que hagan el favor de, en lugar de dedicarse a la política, irse a hacer otra cosa y que dejen que gobiernen y que arreglen las cosas las personas que de verdad están preparadas para arreglar el mundo. Después de las entrevistas concluimos que 1. Los políticos tienen que reflexionar, pensar que ellos también han sido niños y 2. Mucha gente piensa que solo pasa en otros países, pero aquí también. Benvingudes, Heidi i Cecília. Què veniu a explicar-nos? Pues venim a explicar-vos que aquest divendres tenim una festeta així en el barri per un acte que celebrem. CETEM és una ONG
una ONG de desarrollo que se dedica a la educación para el desarrollo. Entonces, nuestro lema es muévete y cambiaremos el mundo. Hacemos actividades un poco para que la gente sepa que el mundo no nos gusta y luego también pues para ver otras alternativas, por ejemplo, el comercio justo o el consumo responsable. Hemos estado en varios barrios, pero bueno, pues teníamos que mudarnos y vimos que era un barrio bastante interesante, con una tele muy chula, a la que nos gusta venir, que vamos a estar cómodas aquí. Què pot fer la gent per ajudar a la vostra associació? Som una associació amb molta base social i de voluntaris, de xics i xiques que se recolzen en totes les activitats que fem i recolzar el treball de CETEM en aquesta sensibilització i des de canviar el món per a contribuir a que tot vagi un poquet millor. Feu alguna cosa amb els xiquets i les xiquetes? Pues sí, perquè un dels pilars del comerç just i el consum responsable és el respecte a la infància i no a l'explotació infantil. El comerç just evita que en països del sud els xiquets i les xiquetes siguin explotades i estiguen treballant. Hem parlat de l'explotació dels xiquets al sur. Per aquí també podria passar? El comercio justo sí que se centra mucho en las situaciones en donde hay más injusticias más claras, pero es verdad que en el mundo globalizado pues las injusticias de allí son las de aquí y las de aquí son las de allí, o sea que sí, también podría pasar. Bueno, doncs moltes gràcies per haver vingut i ara anem a veure com va anar la festa del divendres. Avui estem així, al costat de la plaça, perquè CETEM fa 20 anys. Han obert un nou local al barri. ¡Anem! ¿Cómo empezó esto de CETEM? Bueno, pues CETEM empezó en el año 93, hace pues eso, 20 años, en el que bueno, pues un grupo de gente creó esta organización y en la que bueno, se trabajaba sobre todo temas de educación para el desarrollo y se realizaban campos de solidaridad para conocer la realidad de los países del sur. Ens podríeu explicar què era això del CETEM? Pues no lo sabemos. ¿A quién ayudáis y qué hacéis para ayudar a la gente? Bueno, pues CETEM se dedica a dar a conocer lo que es el comercio justo, con todos los principios que ello conlleva. Tenemos una tiendecita pequeña de productos de comercio justo y luego damos cursos también de sensibilización. El comercio justo consiste en que podemos garantizar que los productos que traemos se han realizado sin explotar a nadie, se han hecho con productos de buena calidad y cuando estamos comprando estos productos estamos ayudando a gente para que se desarrollen sus comunidades. Això s'ha plenat de gent, la conferència ha sigut molt divertida i el Viscolabis està per xuplar-se els dits. I esperem que es vagi molt bé i que continuem movent-se per canviar el món. I fins aquí el Mixmaclet d'avui. Que interessant això del comerç just. Tindrem que mirar més el que comprem a casa. Sí, és important, li ho diré a ma mare. I ara, què passa, Arnau? Arnau, vine! Explica'ns de què va la secció del CIM. Vaig a contar... Què li passa? La música és... La música... Ni idea. Hem parlat de música i de Santa... Santa Claus! No sé, com això estan tots... Com així estan tots com cabres... No, dona, no. Santa Cecília, la patrona de la música. Per cert, sabeu com funciona això? A ver... Avui és un dia molt especial perquè el CIM obre les seues portes. Avui també és Santa Cecília, un dia molt especial. Anem a preguntar a la gent a veure què pensa. Anem! Saps què celebra avui el CIM? Avui és Santa Cecília, que és la patrona dels músics, no? Pues amb motiu de les festes de Santa Cecília, pues la banda juvenil va fer un xicotet concert per a tots nosaltres. Què t'ha paregut l'actuació? Molt xula, m'ha encantat. Què te pareix la reforma del CIM?
Home, està bé que l'hagin reformat, però m'agradava quan hi havia moltes activitats i podíem vindre tots els dies, i n'hi havia bar i... Que queda molt bé, molt agradable. Què heu fet este any per a celebrar Santa Cecília? Doncs mira, hem fet un dia de paelles. Tenim passacarrers, serenates i la xocolata, que és avui. Què estàs menjant? Chocolate i fartons. Està bo? Claro. Que morro! Ells menjant i jo així treballant. No me dones un poquet? No. I així acabem el reportatge a Relaxing Camp of Chocolate Caliente amb fartons in theme de Benimaclet. Santa Cecília is fun! Hola, soy Mariona y el meu instrumento es la guitarra. Empecé a tocarla hace 2 meses. Me gusta más la guitarra en pequeño que en grande. Mis dedos. No sé tocar la guitarra, pero pronto aprenderé. Mare meua, menuda festa s'hem pegat aquesta setmana. Paelles, concerts, batucades... I el cim ja està inaugurat, reformat i tot. Doncs sí, gràcies a tots els que heu enviat vídeos al nostre correu per completar el nostre reportatge. El magazín el fem entre tots i totes. Anem a veure qui ha encertat la foto de l'últim magazín, que era... aquesta. Era difícil, Ja ho crec. Com bé va dir Irene Bulosa, és el carrer Marquès de Mascarell. I com va escriure Adrià Laure, aquest carrer ja no existeix. Enhorabona als dos, heu encertat. Què tenim aquesta setmana? Com avui hem parlat de la infància, sabríeu dir qui és aquesta xiqueta? Ja no ens va fer la foto. Che, busca'm-nos a Facebook. I això de darrere... Que si no té emoció, sabrem la resposta del pròxim magazín. Gràcies per seguir-nos, per mirar-nos i per escoltar-nos. Ens queden moltes coses encara per dir. Un beset, penya! Abrigueu-vos i fins a la setmana que ve. Tararara, taratara, ta-ta. Tararara, taratata, ta. Tararara, taratata. Vuelto loco, muy loco estoy. Mira para allá. Yo no sé de qué se ríen, Tampoco, pero se ríen. Yo no tengo nada que ver.